Contra un dels rivals més difícils i realitzant un magnífic partit. El juvenil de l'Adam ha sumat 3 punts més que el mantenen intractable al capdamunt de la classificació, superant l'Espanyol i a només 2 punts del Barça. Dam i Espanyol han regalat als espectadors un partit vibrant i ple d'ocasions que ha comptat amb una primera part molt igualada i amb un segon temps on els de Martín Pose han estat millors i han marcat 3 gols per endur-se la victòria. La primera oportunitat ha estat pel bàndol local després d'un desplaçament en llarg de Molina buscant Karim, que ha superat un rival regatejant cap dins i ha finalitzat. El porter no ha blocat la pilota i Luis no ha pogut aprofitar el refús amb una rematada que s'ha anat obrint i, incomprensiblement, no ha acabat entrant. Els blanquiblaus han fet un partit molt seriós, desgastant-se en la pressió i ofegant la sortida de pilota dels cervesers, que han hagut d'assumir riscos en alguns moments. De fet, tampoc han trigat els visitants en posar l'ai al cor als locals. Un penal de Bordes per unes mans interpretables dins l'àrea després d'un rebot han donat a Julen l'opció d'avançar els seus, però el llançament a l'estil panenca, massa potent, ha topat amb el travesser i el marcador no s'ha mogut. Just després, una pèrdua de Karim en zona perillosa ha caigut als peus de Max, que ha avançat amb l'esfèrica controlada i s'ha precipitat amb un llançament des de lluny que ha marxat desviat. Al minut 15, Luis ha arrencat des de camp propi superant un rival i ha connectat a la perfecció amb la carrera de Naranjo, que ha batut la sortida del porter marcant gol, però l'àrbitre l'ha anul·lat per fora de joc. El partit, elèctric, anava d'un àrea a l'altra sense un clar dominador, amb arribades de tots dos equips que obligaven la ràpida intervenció de les línies defensives. Un clar exemple n'ha estat l'ocasió més clara del conjunt de l'Estrella, on Molina ha arribat des de la segona línia per rematar una pilota deixada per Luis a la frontal, i quan ja celebraven el gol als cervesers, el porter, tapat, ha tret una mà impossible per negar el gol als vermells. L'Adam ha seguit atacant per inaugurar el marcador i el gol no ha arribat per un pèl en una centrada de Martín, a la qual s'ha estirat Luis sense èxit. 2 minuts més tard, els cervesers han tingut una oportunitat d'or quan Molina ha estat objecte de penal en una pilota dividida dins l'àrea. El mateix migcampista ha assumit l'execució de la pena màxica i, tot i que ha enganyat el porter, el colpeig ha marxat per damunt del travesser. Semblava mentida, però el partit marxava al descans amb empat a 0. Els homes de Martín Pose han trobat el camí del gol als 10 minuts de la segona, amb una gran jugada col·lectiva que ha començat amb una obertura de Molina a banda esquerra per Martín, que ha regatejat el defensor prop de la línia de fons per buscar la passada enrere, on Joel l'ha penjat amb subtilesa al punt de penal, on no hi ha arribat Luis, però Naranjo hi ha anat amb tot per perforar la porteria blanquiblava. El ritme frenètic de la primera part ha disminuït al segon temps i el conjunt de l'Estrella ha estat capaç d'imprimir la seva millor versió. Aprofitant l'avantatge en el marcador, l'Espanyol ha tingut menys arribades i menys perilloses, mentre que els cervesers han madurat el maig per acabar colpejant 2 vegades més. Bordes ha saltat més que ningú per rematar gol un córner de Molina que doblava la renda local al minut 73. Els cervesers gairebé sentenciaven el partit, tot i que el conjunt perico tindria un parell d'apropaments tímids que no han inquietat la posició del porter Àlex, amb un xut llunyà i un llançament de falta directa. Per contra, els vermells engreixarien la diferència amb el tercer gol, un golaç amb Suárez com a protagonista i Aitor com a rematador. L'atacant ha iniciat l'acció amb una pilota en profunditat per Naranjo, que li ha tornat la paret combinant de tacó perquè li posés la centrada a un Aitor que ha controlat dins l'àrea i ha rematat a plaer. Sí, sabíamos que nos enfrentábamos a un gran rival. De local ellos nos ganaron 2-1 y teníamos esa cuenta pendiente de que acá en casa nosotros somos fuertes y nos teníamos que hacer valer. Fue un partido bastante parejo, nada más en la primera parte que en la segunda. Creo que en la segunda nosotros fuimos más superiores y fue más justo la victoria para nosotros. Creo que hemos tenido opciones para irnos con un resultado en según qué fase del partido a favor, sobre todo en la primera parte. Sí que es cierto que creo que no hemos enfrentado a la mejor versión de la DAM en los últimos partidos y nos han exigido mucho. Y bueno, más allá del resultado creo que salimos contentos con el trabajo realizado, con la actitud. Nos ha faltado acierto,
Pero bueno, sin quitar mérito a la DAM, que creo que en ese sentido, sobre todo en la segunda parte, pues ha estado un poco por encima nuestro. Bueno, crec que portem setmanes treballant molt bé i sabíem de la importància d'aquesta setmana i portem tota la setmana treballant com jugar contra un rival tan fort, perquè sabem que juguen més o menys igual que nosaltres, que proposen, que arribaran a la pressió, que juguen la pilota, i crec que la primera part ha sigut molt disputada, on potser hem tingut més la pilota però més al nostre camp i no hem acabat de generar, tot i que hem tingut més ocasions que ells. I a la segona crec que la maduresa potser del nostre equip d'un any més s'ha notat i crec que hem estat més encertats a cara a porteria i hem pogut fer un 3-0, que és important, ja que ens reforça molt, i seguim amb la bona dinàmica, que és molt important. Gran resultat contra un rival directe i la setmana que ve els de Martín Pose visitaran el CUE al Palamós.